Benvinguts a la Paqui Academy. La setmana passada ja us ho vam avisar, a partir de desembre les gales seran temàtiques. La primera de les... Musicals! Seran els musicals, com ja has avançat el Lluís, i avui tindran els concursants una xerrada... Ve la Queralt, la Queralt ve. Amb la Queralt Albinyana, que ella... Qui és la Queralt Albinyana? Mira, has fet un fotimer de musicals. Rent, La Bella i la Bèstia, Els Miserables... Ho ha fet tot aquesta noia. Doncs amb la Queralt tindran una xerrada per conèixer una mica més el món dels musicals. Suposo que li explicaran també quines cançons han triat ells. Així que, com sempre, anem a tafanejar una estona com han anat aquestes sessions. La Queralt l'hem convidat avui perquè, a més de ser actriu i cantant, ha participat en molts musicals, moltíssims. Sí. M'he fet una llista representada, m'he apuntat així per sobre algunes sèries. Ha participat a Nit i Dia, La Riera, El Cor de la Ciutat, Valèria, Treu Foc, Llàgrima de Sang... Sí. I a nivell musicals, La Flauta Màgica, Renard, Rent, Los Miserables, Hell, Love and Rock, Circus, Cabaret, Bella i la Bèstia, Gris, Gisela, El Libro Mágico i uns quants més. Sí. Sí, sí. Però no tants, vull dir que... Bueno, però tens solera els musicals. Sí, perquè clar, jo vaig estudiar per fer musicals, vull dir que ja és com... A l'Institut del Teatre. Sí. Doncs escolteu, us deixo amb la Queralt, aquesta horeta, que us pugui orientar una miqueta, i us deixo molt bones mans. Doncs com ha dit la Maria, jo vaig estudiar directament per fer musical, però no és una elecció que jo fes en un moment donat de la meva vida. No ho sabia, però és veritat que feia moltes activitats extraescolars. Feia molta música, totes les possibilitats de l'escola de música del poble on jo vivia, i després també feia moltes hores de dansa, bueno, totes les possibilitats de l'escola, diguem, i ja quan era més adolescent vaig començar a fer teatre primer dins de l'escola i després ja com fora. I llavors va arribar aquell moment del batxiller, no?, que has de triar un batxillerat. I vaig triar al final un batxillerat artístic i vaig posar a pintar, que també m'agrada, i a fer escultures i tal. Però és quan vaig començar a donar-me compte de que jo no quin camí tinc jo, cap a on estic anant, què és el que m'agrada, quina carrera vull fer. Que és una pregunta que cap... Havia jugat a pensar, seré directora d'orquestra, però també seré astronauta, totes les possibilitats aquestes, no? Que em divertien, coses que em divertien. Però no m'ho vaig pensar seriosament fins al batxillerat, quan vaig veure que em costava trobar un batxillerat en el que jo em trobés assignatures que m'interessessin. I és quan algú m'ha dit, però si tu ja has triat la teva carrera, ja l'estàs fent. I és quan vaig començar des de Menorca, que clar, allà estem molt més desconnectats, i en aquell moment vaig informar-me sobre l'Institut del Teatre, perquè el meu professor de teatre havia anat a l'institut, i vaig veure que hi havia la carrera de teatre musical. I dic, ah, vaig a veure quines assignatures fan. Ballet, jazz, música, teatre... Dic, hòstia, però sí, això és el que jo ja estic fent, totes les tardes, i a més dedicava moltes hores. Llavors és quan vaig veure que tenia una carrera feta a mida, i vaig presentar-me a les proves d'accés, i vaig entrar. Per sort! No, si no hagués entrat tenia una altra opció, que era seguir amb les arts plàstiques, que és el que havia fet el batxillerat i m'havia matriculat a Belles Arts i tal, però sort que vaig entrar a l'Institut del Teatre. I la veritat és que, clar, jo venia amb 18 anys i vaig entrar, i venia amb totes les pràctiques i el ritme del batxillerat i tot això, i em va ser com superfàcil. Tot i que hi ha molts conceptes que, clar, em van sorprendre, sobretot de teatre. Lo d'estudiar el teatre, o d'estudiar veu, estudiar cant, estudiar dansa, és una cosa que s'ha de fer constantment. I si us agrada el cant, ja crec que ho anireu comprovant. L'instrument de la veu, evidentment, és un instrument que està contínuament en canvi. No sé si us ha passat, però dius, vaig a cantar aquesta cançó, pum, te la treballes, pam, ah, la cantaré així. I al cap d'un temps l'enganxes, dius, hòstia, però jo ho feia d'aquesta manera i ara no em serveix. No em sona igual, no em sento igual de segura...
què està canviant? L'instrument està canviant. L'instrument està constantment canviant. No només pel que fa a l'edat i els canvis del creixement, diguem, no? Sinó també perquè és un instrument que està supeditat o depèn de les emocions, de les sensacions, fred o calor, he dormit més o menys, què he menjat, tinc acidesa o no, mil coses. Llavors, la pràctica del cant, ja quan, si voleu ser cantants, el primer que heu d'entendre és que és una pràctica que ha de ser per tota la vida, que és un entrenament sempre, i que sempre haureu de readaptar-vos, que mai el que està après, quan allò, bueno, jo he fet les meves classes de cant, vaig anar un any a una professora molt bona, bien, però potser d'aquí dos anys ja no et serveix. S'ha d'anar constantment aprenent, perquè l'instrument constantment va canviant. I a més pot canviar molt ràpid, per un disgust, per una alegria, per un canvi de ciutat, per mil coses. Llavors, això és una de les coses que he anat aprenent amb la carrera i que hagués agraït, perquè jo tenia una idea doncs, de qualsevol coneixement, no? Tu treus una carrera, et donen un títol i ja està, ja ho tens per sempre, no. Hi ha coses, sobretot artístiques i les que tenen a veure amb el cos i les emocions, que és un entrenament constant. Jo soc professora de cant i de veu, i llavors no només és una cosa que he comprovat, el tema m'apassiona, no és una cosa que només hagi comprovat en mi, sinó que també he comprovat amb els meus alumnes, que aquest entrenament el que ens ha de servir és per tenir màximes possibilitats, que quan la inspiració ens arriba i la veu ens surt sola, saps aquells moments meravellosos que passen? Bien! Però que quan la inspiració no arriba, la veu no surt sola, és aquells dies que dius, coi, no sé què em passa, no, alguna cosa... Allà és quan la tècnica, les hores de tècnica, les hores de pràctica, juguen al vostre favor, perquè potser no ho podeu fer d'aquella manera tan orgànica i tan instintiva, però segur que trobeu una manera B, C, D, per arribar a cantar la cançó. Jo us convido, no us conec, no sé com ho feu, ni segur que sou meravellosos, però us convido que no us calleu mai. Que quan veieu que algú es bloqueja, busqueu camins paral·lels. No pas dir, no, avui no puc, no puc, no puc, no puc. El no puc, no puc, és fatal. Fatal pel coco. I us diré una altra cosa. La laringe, que és l'origen del so, però no treballa sola, està enmig del coco i del cor. Quan hi ha problemes entre coco i cor, quan el cor diu, sí, jo vull, jo vull, i el cap diu, no, no pots, no pots, no pots, la laringe fa, i ahí, es tanca la veu, no surt, no, res és com semblava, i entrem en aquests, en aquests abismes que a vegades passen amb la veu. I com que això ja sabem que pot passar, camino bé, camino a fer, si no ho puc cantar així, ho cantaré així. Intenteu dir-vos les mínimes vegades possible, a no ser que estigueu amb febre i fatal i que realment no et pots aixecar del no puc. Busqueu sempre un camí alternatiu de fer, de cantar les cançons. I més, bueno, i en el musical, després en parlem, però el musical a sobre teniu que és un avantatge per damunt d'altres cançons, que és que esteu explicant històries. És que normalment les cançons de musical tenen una progressió emocional. Les cançons de musical comencen d'una manera i acaben d'una altra. Hi ha algú que està transformant-se, hi ha un personatge que està aprenent alguna cosa durant aquest camí. No comença igual que acaba, no és com una cançó de pop, en aquest cas. Hi ha cançons de pop que també tenen recorregut i hi ha algunes de musical que són planes com una mala cosa. Però en general, el musical, estàs explicant una història. I per tant, les cançons... Imagineu, quan sorgeix la cançó en un musical? Doncs quan l'emoció és tan gran, la situació és tan forta i tot el que hi ha al voltant és tan, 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 que ja no ho puc dir ni parlant, he de posar-me a cantar. Llavors és un moment de transició màxima. Veureu que hi ha moltes cançons en el musical que comencen amb un estat d'ànim i es va transformant, fan un aprenentatge vital i acaben la cançó com una persona transformada. És veritat que hi ha cançons que hi ha miserables, hi ha cançons que han estat tan cantades per tantes maneres i ja
vulguis que no, més o menys ja saps quines són les opcions bones. Ja saps quina és la manera de cantar aquella cançó que és la que et posa els pèls de punta. Que si comences amb un estat d'ànim massa baix, potser no tindràs temps d'arribar al punt àlgid de la cançó amb el cos i l'energia que et demana aquella cançó. Però això, per això, s'assaja, es practica i dius, ah, vale, ja ho he vist. Si començo massa baixa, no arribo. Si començo massa amunt, no tinc recorregut, no em passa res. Saps? Fixeu-vos, escolteu musicals i veureu que aquesta estructura és molt habitual. Comences d'una manera, reflexionant sobre alguna cosa que t'acaba de passar, sobre alguna cosa que t'han dit, revises el teu passat, prens una decisió de cara al futur i acabes, moltes vegades acaben les cançons empoderades, sobretot les cançons que ens posen els pèls de punta. És com, jo tomo las riendas de mi vida, venga, vamos para adelante, no? També hi ha algunes que van al revés, venen de la irritació, per exemple, hi ha moltes cançons que sorgeixen d'un moment de ràbia extrema, de que ja estàs, papa, i et poses a cantar. I potser durant la cançó fas un, ah, vale, estàs allà a tope, però comences a veure les altres cares, els altres punts de vista i acabes en una, acabes cantant i arriba la cançó a un final, a un clímax una mica més asserenat, saps? Del temperament a la raó, de la raó al temperament, sempre hi ha recorregut. Busqueu-lo i us ajudarà molt, vale? Després us donareu compte també que les cançons de musical sí que, a veure, tenen repeticions com qualsevol cançó i tenen estructura, i però normalment són una mica més complexes. No és estrofa, estrofa, estribillo, estrofa, estrofa, estribillo. Normalment tenen més ponts o canvis de to, no hi ha tanta repetició. I si hi ha repetició, tingueu en compte per què repeteixen les coses. És diferent dir, no vull, no vull, no vull. Si dius tres vegades no vull, hi ha d'haver sempre progressió en la repetició, si no, per què es repeteix? Per dir-ho igual no val la pena. Són petits tips que us poden ajudar a trobar aquesta línia de pensament emocional dins la cançó, per fer-la créixer. I si està ben escrita, la música us hi porta. També proveu de deixar-vos portar per la música. Val, bueno, sobre el meu currículum, jo vaig començar fent un musical que es deia Amants, que dirigia el Paco Mir, i ara us explico una anècdota perquè va ser molt forta en el seu moment, que és que jo estava acabant l'Institut del Teatre, estava fent quart, i em van trucar per fer una substitució de la Mercè Martínez en aquest musical que es deia Amants. I em van dir, vale, pues, si vols venir a fer un càsting, dic sí. I em van donar tres escenes. Mira, pren-te aquestes tres, vaig anar a veure l'obra, mira, aquesta és l'obra, vale, guai. Doncs mira, pren-te aquestes tres escenes i et faré un càsting. Vale. Em vaig aprendre les tres escenes i me les van fer en una funció en públic. I aquest va ser el meu càsting. Vaig fer un càsting en públic. Clar, jo sortia de l'institut i pensava, això és molt fort, però potser és normal. No ho sé, perquè com que no he treballat mai, doncs potser es fa així. I no m'ha tornat a passar en la vida, o sigui que no era normal. I vaig fer un càsting en públic, que per sort va anar bé, i bueno, també per sort perquè les tres escenes eren amb el Jordi Buixaderes i em va enganxar i em va dir, vine cap aquí. I em va enganxar un racó i les vam estar passant una mica. I les vam assajar una miqueta, menys mal, però perquè l'actor també devia pensar que aquesta qui és, aquesta nena, ve aquí a fer l'escena amb mi, i a veure si em fa un desastre, em destrossa l'obra, em desmunta el personatge. No? I aquesta va ser el primer musical que vaig fer. I després vaig estar una època, coneixeu l'Escola Aules? El Daniel Anglès, i ell tenia... Ara han tornat a reprendre la seva companyia, el musical més petit, i el Daniel Anglès va ser dels primers que va començar a fixar-se en la tècnica vocal que es feia servir a Londres i la va començar a portar aquí. I per això la seva escola ara, avui dia, és la que és, que potser és una... No és l'única, però potser va ser la primera, segur, i de les millors ara en tècnica vocal
musical. I jo vaig tenir la sort, mira, us explico una altra anècdota. Vaig anar a fer el càsting de Mamma Mia. Mamma Mia, d'òpera, res. Jo venia de fer tècnica clàssica, perquè jo quan vaig fer l'Institut del Teatre fèiem cant clàssic, líric, lírica. Clar, tu arribes allà a cantar Mamma Mia, na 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 na, i m'han dit, no senyora, això no es canta així, això és pop. Llavors vaig dir, bueno, pues... I el, espera, vaig per pas. I el Daniel Anglès, que em feia el càsting, em diu, espera't al final del càsting. Espera't que passi tothom, espera't aquí un moment. I em vaig esperar i em va agafar en una aula i em va fer provar quatre coses. Que en aquell moment a mi em semblava cridar, perquè a la meva professora de cant allò li semblava cridar. I vaig arribar a unes notes que no havia arribat mai a la vida amb una veu més natural, més parlada. I llavors em va dir, mira, és que això s'ha de cantar així. I doncs jo no en sé, doncs vull fer classe amb tu i treballar amb tu aquesta manera. Si tu saps com es fa i això és el que demanes i tu ets director de càsting, fes-me classes, no? I vaig anar a classe amb ell i al cap de 2 mesos vaig començar fent un espectacle amb ell i vaig estar uns anys treballant amb el musical més petit. Vam fer un espectacle amb nous compositors de llavors, però això ja us estic parlant de fa 16 anys. Però la tècnica del musical, tot i que hi ha gent que, com el Daniel Anglès i la seva escola, que tenen clar que hi ha una tècnica que és de musical, jo discrepo una mica, perquè no és el mateix cantar Miserables. On my own, pretending que vis en mi, que és molt més impostat, és molt més clàssic, és un musical més antic, que cantar Her. When the moon is in the seventh house, in Jupiter. Són tècniques diferents, totalment. O cantar Disney. Esta es mi pequeña aldea. No és clàssic, no és modern tampoc. Què és? És que, clar, el musical, una de les coses que per mi són de les més guais, és que cada musical requereix la seva pròpia tècnica. Cada musical té el seu propi estil. I si m'apures, en algun musical, cada personatge té la seva pròpia tècnica. Perquè si és un musical... Wicked? Coneixeu Wicked? Popular! I'm gonna be popular. El personatge que fa és ben diferent la Glinda de l'Elfa. Fa servir tècniques vocals diferents. Perquè les cançons requereixen. Forma part la veu del mateix personatge. Llavors, el de les tècniques vocals dins del musical és un món molt ampli. O, per exemple, si cantem... Què m'ha dit? West Side Story. West Side Story ja ha sigut cantat de moltes maneres, però en el moment en què va ser escrit, era molt clàssic. No sé si recordeu... I feel pretty, oh so pretty. Si sentiu la pel·lícula, que era molt moderna en aquell moment, però la tècnica vocal és ben clàssica. És ben clàssica. És veritat que les versions noves a vegades van com revisant. Si allò pot ser una mica canviat. I a vegades queda bé, però a vegades dius, no fa falta, acceptem que cada musical té el seu propi estil i que tot pot ser maco. I que uns músics... I després, Miserables. Miserables la pel·lícula, heu vist la pel·lícula, suposo, no? Però un musical en pel·lícula a un musical a l'escenari ha de canviar de tècnica per força. Perquè una cosa és cantar amb la càmera aquí, que et capta la respiració i que pots estar susurrant i el micro, saps? Pots estar cantant així. I ja està. Però si tu fas això en un teatre i no funciona. Nosaltres quan fèiem Els Miserables en el BTM, allà... Bueno, ara està tancat. Davant del Mercat de les Flors, ostres, allà hi ha mils de persones. 8.000 persones, 5.000 persones. No pots cantar
dream a dream, dance the night. Perquè no et sent ni Déu, per molt que portis el micro. Però és que no només és que no et senti, és que no transmets. És que estàs en un món interior. I quan estàs en un escenari, no estàs amb una càmera. Heu de tenir molt clar aquesta, o no estàs en un estudi. És diferent cantar en un estudi, cantar un disco. En un disco et pots trencar la veu, perquè cantaràs una o dues vegades. Pots trencar la veu, pots sussurrar, pots... tots aquest tipus d'efectes són possibles, perquè tens el micro aquí. Perquè la gent t'escoltarà aquí. I llavors ja ens agrada sentir que ens sussurrin a l'orella, saps? Que ens estiguin aquí xiu-xiuejant. Ens agrada. Però en un escenari, aquestes sensacions han de tenir consciència de que són molt diferents. No podem sussurrar en un escenari, perquè no transmetem. Ens quedem en el nostre propi món. No arribem. Heu de tenir sempre l'antena posada. Estic arribant, us esteu enterant. No només és qüestió de volum. Clar que podem cantar fluix, però projectat. A dream, a dream, na, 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 na. I allò ha de... tu has de tenir consciència de que allò ha d'arribar. Ha d'arribar. Na, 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 na. I en algun moment hauràs de créixer, perquè és que si no, no arribaràs a transmetre res, no? També és una de les grans diferències. O sigui que, en realitat, el musical, el bo que té i la dificultat és que no hi ha un sol estil de cantar. Això va a favor vostre, perquè ara heu de triar una cançó musical i no hi ha una manera de fer-la. La manera és la que ens ajudi a interpretar millor, la que ens ajudi a fer un viatge emocional, la que ens ajudi a explicar millor aquella història. Aquesta serà la tècnica bona. Però no hi ha una tècnica, no hi ha una sola manera. Musicals es canten així? No. Cada musical es canta diferent, cada personatge es canta diferent, cada cançó està en un lloc diferent de dins del musical. Val? Llavors, bueno, estic anant del guió, però passa bé. Quan agafeu la cançó del musical, és important que feu aquesta petita feina d'interpretació, de situar el personatge i la situació. Una persona que és orfe i que no ha tingut casa, quan parla de tenir una casa, és molt diferent a una persona que ha sigut rica i ha viscut en una mansió. I si vosaltres no us heu parat a pensar com és aquest personatge i d'on ve, no podreu cantar la paraula casa com Déu mana. Una cançó de musical és música i text. No podeu només quedar-vos amb la musicalitat, perquè us perdreu la meitat de la cançó. I no us ajudarà. Segurament la lletra us ajudarà a ser més musicals, també. Són coses que estan creades together. Van juntes. La base del musical què és? Que es barreja música i text. ¿Vale? I això ja es feia a la Índia, a la Grècia, a Roma... Vull dir, s'ha fet des de sempre. El 1700 a Europa es comencen a crear les primeres òperes amb música popular. O sigui que sempre ha tingut una voluntat, tot i que després l'òpera es va allunyar una mica del públic del carrer, sempre hi ha hagut una voluntat de comunicació, d'estar entre la gent, d'entretenir i connectar, crear connexions amb la gent. El 1800 arriba a Amèrica i es comencen a posar, veuen, que hi ha aquesta proximitat, que crea aquests nexos, i llavors aprofiten, ja és Amèrica, que comencen a aprofitar aquestes connexions directes que es creen amb el públic per dir coses una mica més serioses, per entrar temes que ens preocupen. Gilbert i Sullivan creen un equivalent a una opereta francesa còmica combinada amb el music hall i el vaudeville. Vale, llavors aquí es va començar a juntar. El vaudeville, que era més entreteniment total, pit i cuixa, un moment d'esbarjo amb temes interessants i l'opereta, i allà es comença a mesclar tot. I aquí és com que neix, amb Gilbert i Sullivan, és com que neix el musical entès com a musical. Però bueno, això cadascú ho definirà i si vosaltres busqueu per internet trobareu la vostra pròpia història.
I entren els temes sentimentals. Els primers compositors són Gershwin, Coward, Romberg i després Roger i Sondheim. Són com els que van crear la base i els que van explotar doncs, Broadway i Todo Muy Brillante, grandes producciones... I això on explota? En el cine. Tot aquest moviment el recull el cine i el porta doncs, a Hollywood, no? A les grans produccions... La primera gran pel·lícula que es fa musical és el Showboat, que tracta de problemes racials i té un elenco multiracial. Vull dir que també jo crec que ha sigut un lloc bastant obert i avançat de pensament. Arriba el jazz, als anys 30. Pa dentro també, saps? Tot com hem dit, el musical abarca tots els gèneres possibles. I entra a l'època d'or dels 40 als 70, que va des d'Oklahoma, que és un musical una mica més clàssic, fins a Hair. Us el recomano molt. Jo va ser el musical que em va tocar. Hair, Jesucrist Superstar, Gris. Són els tres musicals que van ser com, però esto què és? Canten, bailen, me pongo... M'exciten, em fan vibrar, no? I tracten temes que m'importen, no? La identitat personal, Hair parla de la guerra, parla de les drogues, parla de catar normes i després Jesucrist Superstar, no? Qüestionar la figura de Jesús, qüestionar les religions, en música, en rock. O sigui, a mi són els tres que em van... Segur que cadascú de vosaltres, quins són els musicals que vulguis que us hagin captat? Maricel. Priscila. És que no et quedes igual després de veure un musical una així. Una canviar la vida sense clar, clar, clar. Perquè combinen tots els elements perquè allò t'arribi directe, saps? Però a més normalment t'arriba directe i després... Te rumies. Te da pa pensar. Té les dues coses. Llavors, el 70, Chorus Line, Cabaret, Evita... Què passa? La dansa. Com irromp la dansa? Com en comencen coreògrafs, també molt importants, molt destacats, a crear coses úniques. I després ja llega els megas espectacles, Miserables, Fantasma de l'Òpera, Cats i Disney. Walt Disney ahí, a tope. Que ha fet servir aquesta fórmula tan popular a quasi totes les seves pel·lícules. I tots hem vist Disney. I hi ha alguna TTA, puf, saps? Fins i tot... Disney, que és que reinclou i que viu dels clixés moltes vegades, però tot i així, funciona. I després hi ha la tele i les sèries, no sé si heu vist Fama o High School Musical. I després, llavors hi ha aquestes fórmules més noves, no?, dels musicals que es basen en grup, no? Pues, Mamma Mia, Hoy No Me Puedo Levantar, fins i tot Moulin Rouge. Això és una altra fórmula. Agafes la música, les cançons d'una banda i les converteixes en un musical. I aquí hi ha alguns que són més afortunats i ho fan millor i en autèntics bodrios. Per què? Perquè no van a favor d'una història. Perquè la base del musical és explicar una història. Si no hi ha història, si se queda massa amb el divertiment... Saps? Enteneu, no, la diferència? Digues-me. Pots posar un exemple, sisplau, d'aquest cas? Mira, per exemple, fa poc, Sister Act. O sigui, Sister Act. Sí, es va fer fa poc a Barcelona. Es vol fer, de sobte, Sister Act va ser una pel·lícula amb cançons. Pel·lícula amb cançons. I es vol fer musical. La història està bé, però si tu vols fer d'allò un gran espectacle, acabes quedant-te en la forma. Vols omplir 3 hores amb temes que no venen al cas, amb músiques que no estan fetes per explicar aquella història, i acaba quedant-se en la supersió, en el show, show per show. No, explica'm un conte, explica'm una història, què em vols dir? I la música que serveixi per això. Però si la història no és bona, si l'argument no ens interessa, encara que les cançons siguin maques, es quedarà en la superfície de les coses. N'hi ha d'altres molt ben fets. Moulin Rouge és un bon exemple. I has escoltat en plan el Rock of Ages?
dels primers. Quina? Rock of X. Rock? Anys del rock. No. És que primer va ser musical i després el vam fer pel. I què tal? Clar, jo em va agradar més la... O sigui, vaig veure primer el musical. Em va agradar molt més la pel·li, el musical no sé, no estava tan treballat. Pot ser, i a més les pel·lis solen tenir, a part de tenir els primers plans i de que no necessiten estar tan a tope d'energia perquè pots suplir-ho d'altres maneres, solen ser una miqueta més concentrats. La pel·li que dura una hora i mitja, dues, i els musicals, tenen, com que són cars, te'ls fan de tres hores i allà t'omplen palla que dius, hòstia, no feia falta, no? Llavors, a veure, dins dels musicals, jo m'encanten els musicals, però no m'encanten tots. Yeah. I quan una persona em diu, jo és que els musicals, no. Quants n'has vist? Si has vist uno, no sirve. Si has vist uno, no sirve. Perquè hi ha tants tipus de musicals. És com dir, no m'agrada el teatre de text. És que Pitt Shakespeare no m'agrada, vale. Vale, no t'agrada aquest tipus de teatre. Però potser veus un Pinter i t'encanta. Hi ha musicals nous molt bons. Waitress, Dear Evan Hansen, Six... Hi ha molts compositors ara, per sort. Bueno, Hamilton. Heu vist Hamilton? Sí. Hamilton és el succés... de success. És el musical que ara l'està petant perquè hi ha fins i tot pues, més hip-hop i rap i ho barreja tot a favor d'una història. Està molt bé, superbé. Però bueno, fer musicals no és només fer les cançons protagonistes que seran les que fareu vosaltres, les àries i els moments àlgids. Normalment quan comences a treballar en un musical el que comences fent és un elenco, que vol dir fer molts petits papers, canviar-se molt de roba i cantar molt en coro. I els coros és tant o més important que les cançons solistes. Cantar en coro és, us ho recomano molt sempre que pugueu participar en coro perquè ajuda molt a despertar l'orella, a tenir consciència i de treballar l'emoció. Perquè el coro moltes vegades sona, és aquells moments que hi ha quan està cantant el solista i de repente li entra el coro, ja és com... Que és? Te derrites. I cantar ballant com porteu? Ah, aquest és un altre dels temes. Cantar ballant. Ah, ens podries donar un plan? Sí. Un exercici, una recomanació. Jo moltes vegades practico les cançons en bicicleta. El tema s'està... Hi ha molts exercicis de respiració. La respiració ha de ser el més automàtica i el més baixa possible. Les respiracions que estires l'aire cap a dintre i que se'n van a quedar dels pulmons són les menys útils. Fent soroll vol dir que estic tancant i està friccionant l'aire i va aquí dalt, que és la part més estreta dels pulmons, miris d'on miris. Llavors, la respiració, entrenar la respiració automàtica, la inspiració automàtica, és molt útil per a aquests casos. La que es tracta de deixar anar. Deixes anar, abdominals, el diafragma baixa. Els pulmons s'omplen, ràpid, net. Això, si fas cant, és una de les primeres feines en cant, és aprendre a respirar. Inspirar ràpid i a baix. I llavors, si tu entrenes aquesta inspiració aquí baix, ràpida i automàtica, sense que tu hagis d'estirar l'aire, l'aire no s'ha d'estirar cap a dintre, s'ha de deixar que entri, doncs la podràs aprofitar en qualsevol moment. Si tu estàs cantant, no sé què, i en el moment que obres el braç, tens un moment per... L'aire entra ja, i continues. És més fàcil aprofitar els moments. Si tu has de pensar que l'aire... d'inspirar, malament. Has de pensar els moments on relaxar. Perquè l'aire entri més ràpid. Per les proves d'accés a l'Institut de Teatre en musical, et demanen una part de dansa, suposo que... Hi ha una part, més que de dansa, és de cos, de com portis tu la coordinació, però sí, una miqueta. Sí. I després fas dansa allà. Vale, fas jazz i claquet. Jo, per exemple, mai he fet dansa ni res, però sí que m'agradaria, doncs, intentar entrar a l'Institut de Teatre, a fer teatre musical. Ja, però ja per l'any que ve? No, d'aquí dos anys. Doncs posa't a fer una mica de dansa, sigui la que sigui. Per despertar el cos, per estar conscient, per tenir més coordinació. Les proves de dansa no són decisives ni molt difícils. Per exemple, et demanen una cançó. La part de cançó i d'interpretació sí que és molt més important, les proves d'accés. Ho sé perquè he preparat a dues noies que han entrat
al juliol. L'heu exprimit tot el que podíeu, no teniu més dubtes? Doncs escolteu, i fem un fort aplaudiment i fem aquesta... Núria, com sempre, agrair als comerços de Cardedeu que ens ajuden a tenir menjar i a poder fer totes les activitats de la Paki Academy. Exacte, que a part amb aquest menjar, la setmana que ve hem preparat un programa molt especial, perquè no tots són activitats, sinó també tenim estones de lleure aquí a la Paki Academy i és el que us portarem la setmana vinent. Exacte, així que fins la setmana vinent, diumenge a les 8 del vespre. Sí.